Bon dia, Jordi. Hola, bon dia. Hola, avui parlem amb el Jordi Vidal, que és el president del Club Ocata Vent. Parlem amb ell perquè estem a poques setmanes de les eleccions a la Federació Catalana de Vela i la Federació ha pres una decisió que ha estat donar de baixa aquells clubs que no complien uns requisits mínims marcats pels estatuts. El vostre club és un dels afectats, veritat? Sí. I com us heu pres aquesta decisió per part de la Federació? Aviam, dins de, com a tot club, hi ha una junta en la qual hi ha gent que és més partidària d'altres coses. Hi ha alguna gent que dirà, escolta, aquests de la Federació ens volen excloure. Doncs engeguem-los i jo no crec que aquesta sigui la reacció que s'ha de prendre. Jo crec que hem de lluitar perquè els nostres drets es facin valdre, perquè el que ens han fet és una invitació a que ens donem de baixa de la federació. Ens han tret el dret a votar i ens han duplicat la quota. Amb quin argument us treuen el dret a votar? Què demanen, com a mínim, perquè pugueu votar? Diuen que no traiem prou llicències federatives. Crec que estipulen un nombre de 20, que nosaltres no les traiem, aquestes 20, perquè som un club no basat en la competició i amb una orientació cap a la navegació de lleure. I com que avui dia la llicència federativa no ens ofereix res interessant per la navegació de lleure, ni una assegurança, ni un... En fi, només va vinculada a la competició, doncs nosaltres en traiem alguna. Més o menys hi ha anys que n'hem tret 5, hi ha anys que n'hem tret 10, i aquest any em sembla que n'hem tret una perquè hi ha només una persona interessada en la competició. N'estàveu assabentats de que es demanava aquest requisit per poder votar? De cap de les maneres. Hem rebut... Primer, amb aquest ordre, hem rebut el càrrec de la quota federativa, que sorpresivament pensava demanar explicacions perquè pujava molt, i després una carta en la qual ens passen a una categoria d'adherits en comptes d'afiliats a la federació. Argumentant-vos que no teniu prou de llicències. Sí, segons l'article no sé quin, heu passat a ser adherits en comptes d'afiliats. I per què creus que arriba ara, tan tard i tan a prop de les eleccions, aquesta decisió? Doncs perquè crec que, entre altres coses, hauran valorat quina és la gent que està amb ells i quins arguments fan servir per intentar millorar el seu resultat electoral. Creus, doncs, que és totalment una tàctica electoral per part de la federació? Totalment. Totalment, perquè, a més, en altres ocasions m'he mantingut una miqueta crítica amb ells i, a més, és evident, paguem la quota federativa i no traiem llicències. A més, crec que aquesta decisió que han pres és en contra dels interessos de la federació, perquè ens estan fent una invitació a marxar. Ells volen millorar els seus resultats i, si es produeix el que jo crec que volen ells, seria donar-nos de baixa de la federació, per tant, restarien recursos amb la pròpia federació. És a dir, prefereixen restar recursos no a fer els possibles per ajudar-vos a que pugueu votar. Jo crec que ells prefereixen això. Tot això és una opinió. Però, lògicament, et treuen drets i et dupliquen la quota. Vaja, em sembla que és convidar-te a marxar. I què podeu fer com a club a partir d'ara? Hi ha alguna possibilitat de poder acabar votant? Heu mirat el que podeu fer? Em dóna la impressió que hi ha uns terminis perquè nosaltres farem un recurs i això tenen 4 mesos per resoldre, tot plegat ja s'hauran fet les eleccions. Per això crec que ho fan en un moment en el que ells han estudiat que la possibilitat de contestar el nostre recurs s'exhaureix més enllà del terme que hi ha per votar. Jo voldria, Jordi, que com a president d'un dels clubs afectats donessis un missatge a la resta de clubs que probablement es troben en la mateixa situació que vosaltres. Mira, jo el missatge que donaria és que lluitem, no ens desvinculem de la federació, que és el que ells voldrien, i d'alguna manera mirar de donar una nova orientació, de fer una mica més de consideració a la navegació de lleure, d'oferir alguna cosa, intentar donar-li la volta a l'assumpte, mirar d'oferir un vincle amb la federació mitjançant la llicència que sigui més interessant, que ens otorgui més coses, que hi hagi coses que es puguin negociar col·lectivament, com assegurança o descomptes o alguna cosa que ens vinculi en el col·lectiu de navegació de lleure.
Doncs res més, Jordi, esperem que les teves paraules tinguin el ressò desitjat. Moltes gràcies.